Estem aquí per fer la signatura pública del que és l'acte que dona origen, l'acte simbòlic que dona origen a aquesta legislatura, que és la signatura del pacte de govern entre Junts per Sant Vicenç, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió. Aquesta signatura no és només un gest, no és només un gargot en un full, sinó que és la manera de dir públicament que les coses s'estan fent, es volen fer, es comencen a fer d'una altra manera, d'un altre tarannà, amb una altra il·lusió. Aquests tres partits que materialitzem aquest pacte de govern volem centrar els propers 4 anys, i són l'origen, són l'inici de molts altres anys, però volem començar aquesta propera legislatura amb un pacte que es basi sobretot en la democràcia, en la tolerància, en el respecte, en el diàleg, en l'austeritat, i la mostra és aquest acte, un acte a casa nostra, en un edifici simbòlic, un edifici que estimem tots i que tots volem viu i amb actes socials i culturals, i aquest serà el primer, amb el qual hem tornat a obrir les portes de Can Comamal a Sant Vicenç dels Horts. D'aquesta manera que representem obrint les portes i signant un document amb transparència i obert a tothom, és com volem deixar constància, com volem deixar palès que el govern, a partir de ja, des de fa uns dies ja, es posa a treballar al servei del poble, es posa a treballar amb una voluntat absoluta de treballar i servir els interessos de les entitats, dels ciutadans i de tota la vida associativa, del teixit comercial, de tot l'entramat industrial, de tot el que fa realment falta de moure en aquest poble. Treballarem amb voluntat de servei, sabrem disculpar-nos quan ens equivocarem, que segur que ens equivoquem, sabrem reconèixer els errors i també sabrem valorar el suport que rebrem de tots vosaltres, perquè sense vosaltres això no serà possible. Per iniciar aquesta signatura, abans que els 3 caps de llista us adrecin unes paraules, hem pensat que és important que sapigueu, que escolteu el contingut d'aquest pacte. I per tant, us el llegiré, perquè sapigueu ben bé què és el que signaran. Pacte de govern de consens a Sant Vicenç dels Horts, entre Junts per Sant Vicenç, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió. Sant Vicenç dels Horts, el 21 de juny de 2011, configura el nou govern de l'Ajuntament de comú acord entre Junts per Sant Vicenç, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió, per tal de portar nous valors i un canvi de tarannà polític que actuï amb sensibilitat, respecte i diàleg continu amb la ciutadania. La democràcia participativa, la transparència informativa i l'austeritat són les premisses fonamentals sobre les quals es bastirà aquest projecte, que posarà per davant les persones, les associacions, la planificació sostenible i viable i la racionalitat. En aquest context, la manera com s'enfocaran els aspectes relacionats amb l'economia es bastiran damunt de 4 criteris bàsics: la racionalitat, la responsabilitat, el rigor i l'equilibri assumible. Caldrà valorar totes les actuacions econòmiques en valors reals, sense falses expectatives, sense drets irreals, sense despeses no contrastades, buscant sempre el més just i racional per evitar despeses inútils, falses i duplicades. I caldrà tenir present que la millor gestió econòmica és la que gasta només el que és just. Que Sant Vicenç dels Horts resituï el centre d'interès en les persones i en les associacions i entitats com a autèntic motor del poble. L'administració ha d'estar al servei de les persones, de les entitats, del teixit comercial i empresarial, i no al revés. És amb aquesta voluntat de servei que les assemblees i els equips que condueixen els grups municipals de Junts per Sant Vicenç, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió
han decidit donar suport al nou pacte de govern, pensat a llarg termini i amb voluntat de canvi, i els regidors escollits com a representants d'aquestes formacions en les passades eleccions del 22 de maig, 6 regidors de Junts per Sant Vicenç, 3 regidors d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa i 3 regidors de Convergència i Unió, com a representants de la voluntat dels seus equips respectius, assumeixen l'encàrrec amb responsabilitat, amb orgull i amb lleialtat al poble i a la institució, per treballar per Sant Vicenç dels Horts des d'una posició de servei, d'entrega i de respecte institucional. I a continuació, els 3 caps de llista us adreçaran amb les paraules. Gràcies per haver volgut acompanyar-nos aquesta tarda en un moment tan significatiu. Avui, davant tots els vicentins i vicentines, firmarem el pacte de govern que ens ha permès fer aquest govern municipal. Per arribar aquí hem treballat molt, després de les eleccions i veient els resultats, per poder aconseguir acords i fer possible aquest document que avui públicament firmarem. Tots 3 partits tenim una cosa en comú: estimem Sant Vicenç i el nostre objectiu és millorar la nostra ciutat i la seva gent. Volem marcar un estil diferent de governar, sense crispació ni enfrontaments. Creiem que amb el diàleg es pot arribar a tot arreu. Farem un govern dialogant, humil i al costat del poble. Uns valors que ha fet possible aquest acord, i aquest acord que avui presentem a la ciutadania. I dèiem que s'ha de veure una altra forma de governar. Jo crec que aquesta, avui, i altres que portem fent aquests dies, són la mostra més evident que ha arribat una nova forma de fer política. Fer política amb transparència, amb participació, amb respecte, amb consideració cap a les persones. És per això que les organitzacions per les quals jo vaig ser cap de llista tenim molt en compte, i per això ens hem ficat amb aquest projecte tan il·lusionant i tan engrescador, perquè posem per davant de tot les persones. Tenim un ideari, i aquest ideari són els nostres valors que posem en mans de les persones, sense hipocresia, sense ironies i sense prepotència. No estem aquí perquè anem en contra de ningú, no, estem a favor dels valors humans i de les persones. I si no treballem bé, sisplau, ens ho he de dir i ens heu de donar una colleja si cal. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Tots sabem que Sant Vicenç és un poble que presenta dificultats objectives. Sabem que Sant Vicenç és un poble amb una de les rendes per càpita més baixes de la nostra comarca. És un poble que ha tingut dificultats molt importants en la seva urbanització. Tots som conscients del que ha costat anar-lo construint. També som conscients que en els darrers 8 anys hem viscut temps difícils perquè hem tingut un govern que s'ha enfrontat a la ciutadania, que s'ha enfrontat als partits de l'oposició, a les entitats, a les associacions. Hem forjat en l'oposició, en la llarga oposició, un projecte de poble en comú, no només entre els partits que avui signem aquest acord de govern, sinó també amb els ciutadans implicats d'aquest poble. Aquest projecte en comú és el que intentem traslladar en aquest document i intentarem traslladar en la nostra acció de govern, però, tal com deien la Cati i la Petri, allò que dona sentit en aquest pacte i allò que garanteix que aquest pacte sigui útil pel nostre poble és també el vostre compromís. Per tant, en la mesura que treballem els uns al costat dels altres, en la mesura que ens ajudem en la feina sens dubte molt difícil que tenim al davant, entrar a l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts no és fàcil, i menys després d'aquests 8 anys, i ja intentarem explicar-vos algun detall sobre aquest aspecte. Doncs en la mesura que treballem junts, els uns al costat dels altres, tindrem moltes més possibilitats de construir el poble que volem. Segurament Can Comamala n'és un bon exemple. Fa 2 legislatures, quan Can Comamala estava en perill, malgrat que els partits que estàvem a l'oposició no teníem prou força per salvar Can Comamala, l'acció combinada dels partits de l'oposició d'aquella època i l'acció de molts ciutadans
ens va permetre garantir la continuïtat d'aquest edifici, que durant un temps ha estat inutilitzat a la ciutadania, a l'accés dels ciutadans, que avui reobrim com un acte simbòlic i que volem que aquesta obertura de portes de Can Comamala sigui el símbol de l'obertura de portes i de finestres i també dels nostres cors a la nostra ciutadania. Per tant, ara procedirem a signar aquest acord de govern que neix amb la voluntat que duri molts i molts anys i que sigui un projecte útil per tothom. Moltes gràcies.